del pressupost total de salut, tal com recomana l'Organització Mundial de la Salut, la OMS, des de fa 12 anys. Els pressupostos que avui es debaten al ple del Parlament només destinen un 18 del pressupost de salut a l'atenció primària, 2.100 milions d'euros, lluny del 25 que demanem, i que reclamem organismes internacionals com la OMS i relators de les Nacions Unides. Al 2022 se destinaven un 17, al 2023 un 18, un increment de 279 milions que és necessari, però del tot insuficient. Per això avui entreguem les 3.000 signatures recollides, l'adhesió de 104 entitats al manifest de la campanya i 38 mocions aprovades en municipis catalans al Parlament de Catalunya. Instem els grups parlamentaris a modificar aquesta xifra durant la tramitació parlamentària i assegurin que l'atenció primària disposa dels recursos suficients. L'atenció primària és fonamental. És la porta d'accés al dret a la salut de la majoria de la població, especialment de persones en situació de vulnerabilitat. I mentre segueixin infradotada, serà incapaç de respondre adequadament a les necessitats de salut de la ciutadania. Tot això, seguirem lluitant. Moltes gràcies a totes vosaltres i tots per estar aquí avui. Com ja sabeu, això no s'acaba aquí. Malgrat ens diguin i ens volen convèncer de que la primària arribarà al 25%, no se sap quan, si l'any que ve, si l'altre, si l'altre, la realitat és que estem en un punt per sobre. Solament un punt. Quedan 7 punts per arribar al 25. Lo queremos ya. Y lo queremos ya, como aquí dicen. Antes de las elecciones. Antes de las elecciones. Así que seguiremos en nuestros barrios, con nuestros camps y muchas gracias y adelante, compañeros y compañeras.